Hola! Doncs per mi Fisiovitae, a part de ser el meu lloc de treball, és part de la meva vida. És a dir, passem hores aquí, ja porto 2 anys, he conegut a gent que val molt la pena i sobretot uns professionals impressionants, perquè tot l'equip de fisio és brutal i la Darlene és genial i els clients que venen doncs també, perquè al final no és només un espai on tu dones classe i la gent ve, sinó que també parles de la vida, de les teves inquietuds, de com millores, de què pots fer per sentir-te millor i bueno, suposo que tots els meus companys m'han aportat un salt de qualitat a la meva forma de treballar, és a dir, jo sempre he fet esport, el meu pilates és enfocat a tonificació, a l'esport i he après en moltes coses de la salut, moltes patologies, com fer exercicis nous, com treballar coses que potser no havia pensat o una persona que ha estudiat esport potser no tenia tants coneixements, així que he millorat gràcies a ells i estic super agraïda perquè, bueno, doncs a part de sentir-me com una família, sentir-me bé i que m'estimin, doncs em fa molt feliç venir a treballar, estic molt a gust i de veritat que la gent és molt guai. Adéu!